Sant Jordi Parc ha tornat a acollir el Mercat Medieval, una fira que arriba a la seva 5ª edició i que converteix el barri rubinenc en una vila de fa més de 500 anys. Les famílies han pogut viure diverses activitats lúdiques i passejar pel barri per comprar o gaudir de la gastronomia. L'Avinguda Ferrer i Domingo, l'eix comercial del barri, va acollir paradetes d'art, artesania i joies fetes amb minerals, essències, espelmes i encens i productes gastronòmics tradicionals. Els nens van tenir un protagonisme especial a la fira, amb diverses activitats organitzades per ells, com jocs i tallers de manualitats. Que pensàvem que el temps no acompanyaria, però està acompanyant mitjançant, i el que seria la repercussió que està tenint, de moment estem molt contents, tant els paradistes com el veïnat. La Fira Medieval de Sant Jordi Parc és una iniciativa de l'Associació de Comerciants de la zona per donar-se a conèixer el propi barri i dinamitzar l'espai comercial. A banda de les paradetes, durant tot el cap de setmana s'han fet cercaviles, actuacions i un trenet turístic ha connectat el barri amb el centre de la ciutat. Sant Jordi Parc és un barri jove de la ciutat que vol mostrar-se a la resta de ciutadans i oferir un cap de setmana a l'any d'oci, gastronomia i diversió. Que sigui una fira consolidada només, no només per comerç, sinó per veïnat, perquè sigui com si fos la festa nostra del barri.